Saps que es protegirà de qualsevol mal. Entre tants inconvenients, escolteu el que vull dir, ara us vull tots molt atents. M'esperava Tarragona tan canviada i tan bonica com l'alcalde Xipregona i no ha canviat ni una mica. Trobo la mateixa merda de cada legislatura, la ciutat ben ensorrada, de neteja fins a cultura. Això sí, hi ha carril bici i és una puta passada. Jo m'he fotut tres hòsties tot baixant de la rebaixada. Perquè tot i tot sóc nou. Asfaltat ple de bonys, amb el seient de la bici me cauran els ous i els collons. Aquest destrossa testicles el Javi Puig ha castigat. Per sortir amb el seu vehicle serà que és el seu legat. El quiosc de l'Imperial a la merda se'n va anar. Però que cony, estava al mig i no us podia circular. Si passeu per lluny endavant, preneu atenció, que encara hi ha protestant algun socialista. No ens deixen els patinets. Quin gran caos circulatori.
Pugem totes les voreres, empaitant els veïnans, ben impunes i ignorants, sense càstig al darrere. Dos damunt d'un patinet, en semàforos en vermell, faciliteu uns vehicles perquè així usin els camells. Tarragona té el destí d'una gran pista de proves. Jo faig propostes així només quan vaig ple de drogues. Atenció, conseller Puig, només em queda un cartutx, que és llançar el mamometro i us faré el taló. A la zona del Miracle la vull lliure de ciment. Farem una zona verda i a cagar l'apartament. És la platja més nostrada, al bell mig de la ciutat. El marquès que vagi en cotxe i aparqui al costat del mercat. A l'herència del govern, Tarragona cau a trossos. Doncs no aguanta amb peu ferm ni aquella platja dels gossos. Patrimoni de l'UNESCO, el títol va tremolant. Mentre Tarragona cau, els polítics van ballant. Tot s'hi val si és govern, com si és d'oposició. Preveiem miracle al malic, la ciutat, l'última opció. Pressupostos congelats, fins que surti dels collons. No hi ha prou de barallar-vos, sembla un fons. Si voleu veure un gran circ, a Twitter teniu tots. Llanceu-vos una merda d'uns als altres, així que sou cigalots. El Fortuny analitzant els residus que hi ha a l'aigua. Energis els meus pixats i no et caldrà rebre cap paraigua. Beneïm menys gastar diners en merdes com aquestes. Augmenteu el pressupost de Carnaval i de les festes. L'òpera van produir, valia una morterada, i els que valen mantenir la cultura amb una patada. I la casa de la festa, sempre la trobes tancada, i si plou en quatre gotes, te la trobes inundada. I sobre, ara diu que plega el mini pop estimat. Si voleu moure canalla, porteu-la a l'arcabistat. Els que manen a l'església diuen que investigaran, que s'hi petaven nens i nenes i que això ja faran. Però què es pensàveu? No em tremola ni la veu, tampoc la gola, demanant que el que viola es podreixi la garxola. Polítics tarragonins, si preteneu que us votin, feu més cas a aquestes queixes, o si no, us encularem. I ja acabo, no bevem, que tenim ganes de festa i ja es deixo el meu testament. La resta de la protesta torna avui al Carnaval, després d'aquesta aturada per una puta pandèmia, ara ja més controlada. Agrair a les comparses tot el forç que hi heu posat, mantenint aquesta festa i podem fer un nou reinat. Vosaltres, tarragonins, gaudiu molt del Carnaval. Lieu-la més que mai i que comenci el festival! No, no, no! Em nego, em nego! Em nego! Els veritables reis són d'altres! Em nego! Jugars! Sergent Pimarrosa, un minyó, l'estracina, jo sóc la veritable concubina! De la plaça ningú es mou fins que el sergent Piuma Rosa li tingui collat per l'ou. Senyora concubina, als meus peus i a tot l'exèrcit té el control amb la teva petxina. Tingui la vara de comandament. Vostre futur.
forat amb lleteta ben calenta. I tu, Montserrat Mestramecina, seràs la meva concubina i a la teva concubina xerrubaràs de la xona. Inclinant-se, jo seré molt servicial, amb boig el rei de l'exili, practicar-li sexe oral encara que no es depili. No et quedarà més remei que servir el vostre rei. Ja tenim els, els del servei, ara toca el de la llei. On està? Molt bé, doncs, escolteu, doncs ja està. Primer que res, no m'agrada la violència. Aquesta entrada que heu fet no m'ha agradat gens. És que... Calli, que ara parlo jo. Vostès parlaran després. En tot cas, me sap molt de greu perquè no m'agraden les guerres, no m'agraden massa els exèrcits, però aquests exèrcits són molt guapos, els dos. Tant el de Cold Fantasy com el del 1545. És que és una injustícia que aquesta gent tan guapa hagi sigut relegada per la violència. Però, escolteu, ara ve un moment molt maco. Tarragona recupera el carnaval. El recupera amb totes les forces, amb totes les ganes, amb tota la il·lusió. Tindrem ara uns dies que seran una altra vegada de retrobada, de festa continuada. I a més, amb un rei i una concubina que són realment meravellosos. Amb una experiència, amb un saber foar, vaja, increïbles. En tot cas, durant una setmana, tots els marrons de la ciutat, tots els problemes, arreglar els pressupostos és cosa del rei, que ara li dono la vara i s'haurà de penjar tots els marrons de la ciutat i jo me n'aniré una setmaneta a qualsevol illa mediterrània. Escolteu! Celebreu-ho molt! Passeu molt bé! Som bona gent als exèrcits, som bona gent als punkis i som bona gent tothom que sortirà. Posem-vos molt bé! Tots, piqueu de mans!